M'agradaria saber si en el nou espai Barça es tindrà en compte l'estalvi energètic. Doncs Jordi, és molt bona pregunta, perquè el Barça és una institució absolutament compromesa en la lluita contra el canvi climàtic. S'ha tingut molt en compte en dues vies. Una és la introducció de les energies renovables, especialment la fotovoltaica, i l'altra és que serà un espai pensat sota criteris d'eficiència energètica. Per tant, no només s'ha tingut en compte, sinó que a més et diria que quan l'espai Barça sigui una realitat, jo crec que podria arribar a ser un autèntic model des d'aquest punt de vista. I Jordi, fixa't que això és molt important, perquè què vol la joventut avui en dia i el futur que li donem a la joventut? Que les coses es facin de forma responsable i de forma sostenible, i l'espai Barça serà sostenible.